centre de salut perquè el que tenim té més de 43.000 cartilles i qualsevol centre de salut només que pot tindre 30.000 cartilles. Està massificat, no poden atendre com té que tenen que atendre, els professionals del centre de salut es porten massa bé, però estan desbordats. I des de l'any 2007 està aprovat el centre de salut nou de Benimaclet. Està aprovat per les Corts Valencianes, però ens han fallat, ens han mentit, ens han enganyat i els veïns estem cabrejats. I el que estem fent ara, n'hi ha una plataforma que va aconseguir el centre de salut que l'aprovaren i ara està retomant una altra vegada per a fer accions per a que el conseller de Sanitat torni a desparalitzar l'obra i la facin l'any que ve, si pot ser.